Les comarques de la muntanya a la cantina estan travessades per un riu que forma part tant de la història com de la idiosincràsia de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Es tracta del Serpis, una corrent d'aigua entorn a la qual es van crear les primeres indústries tèxtils i papereres que van fer créixer l'economia de l'interior alacantí. No obstant, el Serpis no és un riu de cabdal abundant, però sí que recull les escorrenties de múltiples barrancs per tota la muntanya alacantina i també suposa un dels grans atractius naturals de l'interior alacantí. El tram que el Serpis recorre als voltants de la localitat de l'Orxa és el destinatari de les darreres inversions que la Generalitat Valenciana ha destinat al riu i que sumen més de 220.000 euros. Amb aquests fons estan escometent-se obres per evitar que les crescudes provocades per les precipitacions arrosseguen pedres de gran tamany i restes que perjudiquen la imatge del paratge. Per això s'ha instal·lat una tanca de formigó suportada amb una planxa que impedirà que la corrent elimini un dels punts d'encreuament del riu al seu pas per l'Orxa. Una manera de donar-li i d'estimular a més l'economia de la població és precisament invertir en qüestions de tipus mediambientals que poden fer que famílies i persones que els agrada fer cicloturisme o caminar i demés puguin vindre a aquesta població. I també per a disfrutar la població, òbviament, no? Que són els que més van a usar-lo. Molt content, no?, de que ja estigui executant-se i de que pròximament finalitzen les obres de condicionament del riu Serpis al seu pas per l'Orxa. Unes obres que considerem que eren necessàries, no?, perquè el riu la veritat és que ho mereix. És una zona que antigament estava molt freqüentada per veïns i per veïnes, que des de fa uns anys estava un poc abandonada, les pedres que facilitaven el pas del riu d'un costat a un altre s'havien manejat, la gent ja no baixava tant a fer ús d'aquesta zona. Tots som conscients de la importància que té per a la nostra comarca, pels grans valors que té i per la qual està apostant-se d'una forma important per part de les administracions. D'altra banda, els treballs inclouen la recuperació de la zona que envolta el Serpis a la localitat, on van a instal·lar-se elements de gimnàstica i una àrea recreativa. L'objectiu d'aquests treballs no és altre que fomentar l'arribada de visites turístiques, així com facilitar la pràctica esportiva als veïns de la població. Després de l'activació del centre de turisme de la Mancomunitat a la població del Comtat, tant des de l'Ajuntament com des del Consorci de les Comarques Centrals continuen reivindicant la recuperació de la Via Verda del Serpis, que convertiria l'Orxa en punt d'entrada de visitants, tant a peu com en bicicleta, des de les comarques costaneres del sud de València i nord d'Alacant. És una població en la que des de la Mancomunitat s'ha apostat també fortament per a obrir aquesta oficina de turisme, aquest centre d'interpretació que n'hi ha al peu del castell de Perpuchent i potenciant els valors turístics, mediambientals i esportius que té la població de l'Orxa també com a nexe d'unió entre les comarques centrals. I precisament un altre dels projectes llargament reivindicat per l'alcalde, com és la recuperació de la Via Verda al Coll Gandia, que des del Consorci estem impulsant. Venia parlant fa uns dies amb el director general també d'Infraestructures, perquè estan preparant ja els plecs de condicions per a que la Conselleria pugui licitar la redacció d'aquest projecte tan important i tan reivindicat per part de totes les comarques centrals per a recuperar la Via Verda. Aquesta obra que facilitarà el que la gent baixi a caminar, a practicar esport, perquè és una de les finalitats que s'ha fet, no? I aquest condicionament del camí, i aquesta col·locació de les pedres per tal de facilitar el pas d'una banda del riu a l'altra, i a més amb la instal·lació de taules, de bancs, i d'una sèrie d'aparells per a practicar gimnàstica, doncs fomentaran que la gent faci ús del riu. És un atractiu al final que disposarem més en el poble per a que la gent també, visitants, a banda de la gent de l'Orxa que vulgui baixar a passejar o a practicar esport, també els visitants que puguen fer ús d'aquesta àrea recreativa. Acompanyarà també de panells informatius respecte de la flora i de la fauna, també indicant les qüestions de l'skyline que puguen haver més interessants, com per exemple el castell, no?, en qüestions explicatives. La finalització dels treballs està prevista per al mes de desembre, després del qual es podrà gaudir d'un nou recurs natural i turístic a la població.